Aquesta és la història d'una noia polonesa anomenada Justina. Quan tenia 15 anys, la seva mare li va dir que havien de marxar a Catalunya. A l'arribar allà, va sentir molta por perquè no s'imaginava deixar el seu país i canviar totalment de vida. D'octubre del 2007 va reprendre els seus estudis a l'Institut La Serreta de Rubí, on el professor Josep Gregori la va ajudar a entendre la llengua catalana. Va haver d'estudiar molt per poder-se treure la ESO i la va acabar amb bones notes. Aleshores va decidir fer batxillerat científic i, tot i les dificultats, se'l va treure amb bons resultats. Durant els 3 anys que va passar a l'institut va fer molt bons amics. L'estiu del 2010 es va traslladar a Extremadura. El mateix any va començar el grau d'Enginyeria de les Indústries Agràries i Alimentàries. La Justina és un exemple de superació que cal seguir. L'esforç i la constància són valors que cal preservar per fer front a les noves adversitats que ens presenta la vida.